Salutacions, en directe des de l'estudi 3 de Ràdio Televisió Valenciana. Avui és un dia molt dur per a tots els treballadors i extreballadors d'esta casa que, com poden comprovar, ens hem reunit així a este plató per a contar-los l'anunci del tancament de RTBB fet a través d'un comunicat per la Generalitat. Iñaki. La decisió del govern autonòmic s'ha conegut esta vesprada, hores després de fer-se pública la sentència del Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana, que ha declarat nul l'expedient de regulació d'ocupació i la readmissió dels 1.000 treballadors despatxats. La Generalitat ha manifestat que la difícil decisió de fer l'ERO de Ràdio Televisió Valenciana forma part d'una reestructuració del sector públic empresarial i la seva finalitat era aconseguir una administració més lleugera i sostenible. En el cas de RTBB, segons el Consell, el deute acumulat i assumit per la Generalitat supera els 1.000 milions d'euros, una xifra que deixava en evidència que RTBB era deficitària i insostenible amb la dimensió que tenia en aquest moment. Davant esta situació, la Generalitat ha explicat que s'obrien dos camins, el tancament de l'empresa pública o el seu redimensionament, que afectava de manera directa el volum de la plantilla. La voluntat del Consell, afirmen, ha sigut des del primer moment la de mantindre oberta RTBB en tant que ofereix un servici públic. Per això es va optar per la segona opció i es va encarregar a una empresa externa el procés d'execució de l'ERO. Així mateix es va promoure una nova llei de RTBB que va aprofundir, segons s'asseguren, en la vocació de servici públic, pluralitat i defensa de les senyes d'identitat de la ràdio i la televisió públiques. És en este punt on acabaren les decisions del Consell respecte a RTBB. El procés d'execució de l'ERE sempre ha correspost en exclusiva a la direcció de l'empresa pública, diuen, ja que sempre ha tingut entitat jurídica pròpia. Segons la sentència del Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat, dos són les causes perquè l'ERO hagi sigut declarat nul. La primera, l'aplicació del criteri social només per als treballadors afectats per l'ERO que en aquest moment encara realitzaven les seues funcions en l'empresa, és a dir, després de l'eixida de l'ens d'empleats susceptibles de beneficiar-se d'aquest criteri. La segona, la desafecció de 186 treballadors amb el criteri únic que encara estaven en l'empresa per una eixida escalonada dels treballadors afectats sense tindre en compte els treballadors que ja havien eixit en aquest moment. Segons la sentència, les dues decisions vulneren el dret fonamental a la igualtat, tal com assenyala el tribunal, un dret que es va negar als treballadors que ja no estaven a RTBB com a conseqüència de l'ERO. Descartant, per tant, continua la Generalitat el camí que havia decidit començar el Consell, només resta l'altra via, que és, lamentablement, diuen, procedir a la supressió del servici públic de la ràdio i la televisió d'àmbit autonòmic. La readmissió de més de 1.000 treballadors fa la seva continuïtat inviable perquè només els costos de personal de la plantilla de més de 1.700 treballadors suposarien aproximadament 72 milions d'euros, una quantitat a la qual s'hauria de sumar el gasto de funcionament i manteniment de RTBB, un cost que la Generalitat no pot assumir en estos moments. El Consell diu que ha volgut fer pública esta decisió amb celeritat per a no prolongar de manera innecessària la intranquil·litat que suposaria per als treballadors de RTBB. La Generalitat té l'obligació, acaba el comunicat, de prioritzar els servicis bàsics i garantir sobretot una sanitat, una educació i uns servicis socials de qualitat, universals i gratuïts. I aquest és l'objectiu prioritari de totes les actuacions, segons s'asseguren, que fa el Consell. I les reaccions a esta notícia arriben des de tots els àmbits de la societat. Des del món de la política, Esquerra Unida del País Valencià ha demanat la dimissió del president del Consell, Alberto Fabra. Asseguren que la decisió és anticonstitucional perquè priva els valencians d'un mitjà de comunicació en llengua pròpia. En la mateixa línia, Compromís lamenta que tanquen Nou i Ràdio Nou i diuen que és el resultat de l'acció d'un govern incompetent. Els socialistes valencians no han emès encara cap comunicat, però en les xarxes socials alguns dirigents també critiquen durament la decisió del Consell. El Partit Popular no ha dit res. La Federació de Periodistes d'Espanya denuncia que professionals i ciutadans paguen la irresponsabilitat dels polítics. Els sindicats qualifiquen la resposta del Consell a la sentència de nul·litat de l'ERO d'autoritària i tercermundista.
Els que sí que s'hem pronunciat i amb claredat som els treballadors d'esta casa de Ràdio Televisió Valenciana, que hem fet esta vesprada un comunicat en conèixer la notícia i que procedim ara a llegir-los. Els treballadors de Ràdio Televisió Valenciana el primer que volen dir és que la nostra voluntat és treballar i continuar les emissions amb total normalitat. Amb independència de la decisió unilateral del govern valencià de tancar la ràdio i televisió públiques dels valencians, nosaltres, els treballadors, no serem els que tanquem esta empresa. Volem mostrar el nostre rebuig a la decisió unilateral del govern valencià de tancar la ràdio i televisió públiques dels valencians, un mitjà que durant 24 anys de servici ha treballat en la vertebració del nostre territori i en la difusió de la nostra història, la nostra cultura i la nostra llengua. Ni els valencians ni els treballadors som responsables de la mala gestió política i econòmica que ha fonat este mitjà. Considerem una vilesa i un acte de covardia la decisió de tancament com a única solució als problemes econòmics de l'empresa, problemes que tenen un origen polític i que exigeixen responsabilitats polítiques. Els treballadors de Ràdio Televisió Valenciana denunciem que exdirectius d'esta empresa estan implicats en casos de corrupció lligats al cas Gürtel. Exdirectius també que estan imputats per casos d'abusos sexuals a treballadores d'esta casa, i exdirectius d'esta televisió que han fet un ERO il·legal. I ara els treballadors han de pagar els plats trencats i renunciar a un servici públic. A més, lamentem el menyspreu del govern cap als treballadors, que ens hem assabentat de la notícia del tancament a través d'altres mitjans de comunicació i ningú ens ha comunicat encara la decisió ni com s'executarà ni quines seran les seues conseqüències. Anunciem que continuarem reivindicant els nostres llocs de treball i el dret de 5 milions de valencians a una ràdio i televisió públiques en valencià i de qualitat. Molt bé. I, en fi, com que som professionals i sobretot pel compromís que tenim amb tots vostès, anem a seguir amb la nostra faena, que és contar-los l'actualitat d'este dimarts. Tots els estudiants Erasmus rebran enguany la mateixa ajuda que l'any passat. Així ho ha confirmat el president del govern al Senat, Mariano Rajoy, i el nucli dur del seu gabinet han obligat el ministre Wert a rectificar. El PSOE considera que aquesta rectificació hauria d'anar acompanyada de la dimissió del ministre. Al ministre Wert no li ha quedat un altre que rectificar i els estudiants d'Erasmus cobraran el mateix que altres anys. Que sean beneficiarios de la ayuda complementaria del Estado todos los becarios Erasmus. A la pressió dels estudiants, de les comunitats autònomes i de la Comissió Europea s'ha afegit la desautorització del nucli dur del president del govern. En conversación con el ministro de Hacienda, con la vicepresidenta y con el presidente del Gobierno, hemos tomado en el curso de esta mañana la decisión que les acabo de trasladar. Rajoy en persona confirmaba al Senat la rectificació del seu ministre. Pues vamos a hacer exactamente lo mismo que hicimos el pasado año. Como acaba de